Bona tarda. A Terrassa hi ha ara prop de 3.500 demandes d'habitatge de protecció oficial. El percentatge de pisos buits és del 10%. Aquesta dada, aquest índex, suposa un punt menys en relació al global de Catalunya i a dos punts menys respecte a Espanya. A la nostra ciutat, dues terceres parts estan en mans de persones físiques i el terç restant de persones jurídiques. En parlem de seguida. Abans, però, coneguem el sumari. Terrassa rep la placa d'honor del Consell d'Europa pel seu foment de l'ideal europeu al teatre principal. Només 72 ciutats de tot el món han rebut aquesta distinció. El Leitat ha organitzat la sisena jornada de la innovació a Catalunya. L'objectiu de la iniciativa és aprofundir en les experiències d'èxit per augmentar la competitivitat empresarial i el seu impacte econòmic. Jaume Leiva va quedar segon a la B.O.B. a Sant Sebastià, només superat pel plusmarquista estatal Carles Castillejo. L'objectiu de l'atleta a Garenc és seguir preparant la Marató de Sevilla. A Terrassa hi ha ara 3.467 sol·licituds d'habitatge de protecció oficial. El percentatge de pisos buits és del 10% davant de l'11% de Catalunya i el 13% a Espanya. Amb la idea de recuperar l'habitatge com a dret social i no només com a objecte de mercat, neix a Terrassa la plataforma de municipis per l'habitatge digne i contra la pobresa energètica. Recuperar l'habitatge com a dret social i no només com a objecte de mercat. Amb aquest objectiu ha nascut a Terrassa la plataforma de municipis per l'habitatge digne i contra la pobresa energètica. El nou ENS aplega una dotzena d'entitats i municipis a tot l'Estat i ha estat presentat en una jornada de treball celebrada al vapor universitari i en la qual han pres part tècnics i personal electe de 40 municipis. Sis d'ells, com ara Huesca, Montornès o Mollet, ja s'hi han adherit i donen suport al decàleg d'intencions que acompanya la plataforma com la situació en tots els ajuntaments és la mateixa, doncs que tots estem treballant per el mateix objectiu, per el dret a la vivenda. Però una cosa és el que dèiem, una cosa és l'emergència actual i una altra cosa és el full de ruta aquell que has de fer prevenció, que l'haurien d'haver fet altres administracions, no? eh? perquè no torni a passar que la vivenda social no compleixi la funció social, sinó que sigui un objecte d'especulació. La jornada ha permès compartir i conèixer les diferents polítiques municipals en aquest àmbit. Fruit d'això s'ha creat un espai virtual on ciutadania, administració i càrrecs electes podran aportar i consensuar mesures, idees i accions per garantir el dret constitucional de disposar d'un habitatge digne. La plantegem des d'un municipalisme molt clar i molt sòlid, des de la convicció que els ajuntaments podem ser la principal eina per defensar el dret a l'habitatge i fer-ho des de la proximitat amb els ciutadans i ciutadanes. I per això, sens dubte, són necessaris recursos i són necessaris també canvis legislatius. Ballart reconeix la soledat amb què la ciutadania ha hagut d'afrontar els desonaments i les execucions hipotecàries i lamenta la impossibilitat de les polítiques locals per fer-hi front. Crida a incrementar la coordinació entre els diferents poders de l'administració i articular veritables polítiques de canvi. Des de la llei, amb voluntat política, amb respeto i con tenacitat, se pot construir un dret real i efectiu a la vivienda i e impulsar els canvis necesarios para que no vuelva a ocurrir un drama como el que estamos viviendo y para resolver esta crisis de un modo socialmente más justo, sin dejar a las víctimas al borde de l'abismo en el futuro. Terrassa lidera i assumeix la dinamització inicial de la plataforma, que també representa les entitats ciutadanes que treballen en favor de l'habitatge digne. L'ENS queda obert a noves incorporacions per ser més fort i assolir nous objectius. A Terrassa hi ha ara 3.467 sol·licituds d'habitatge de protecció oficial. El percentatge de pisos buits és del 10% davant de l'11% de Catalunya i el 13% a Espanya. A la ciutat, gairebé el 62% està en mans de persones físiques i el 38% restant de persones jurídiques. Doncs precisament Esquerra Republicana més a Terrassa ha criticat que l'equip de govern no hagi convidat l'oposició a participar en aquesta jornada. Els republicans qualifiquen de croada mediàtica de l'alcalde Ballart i la regidora Melgares per capitanejar el protagonisme polític de la problemàtica de l'habitatge. I seguim parlant de qüestions relacionades amb l'habitatge perquè la plataforma d'afectats per la hipoteca ha dut a terme aquest matí un nou acte de protesta. Ha estat a l'oficina del Banco Santander, al carrer Major, que ha quedat empaparada de cartells i envoltada de camises de color verd. Aquesta acció s'ha fet a diverses oficines d'aquesta entitat bancària arreu de l'Estat en suport dels membres de la PA a la localitat sevillana de Coria del Río, que porten acampats 198 dies en suport de tres famílies en perill de desnonament. El Banco Santander ha denunciat els acampats acusant-los de desperfectes a l'oficina i al mobiliari públic, fet que la plataforma d'afectats la... per la hipoteca nega. Los denuncian por deterioro de la cerradura, dicen que les cuesta 600 euros, mentira, porque nosotros nunca hacemos daño. Lo único que hacemos, bueno, es jaleo, que ya lo veis, y ensuciamos. Pero Pacoria les pide dinero por, ¿por, qué? <laughs> por eso, porque dicen que han destrozado la oficina, y es mentira. Canviem de tema. Terrassa ha rebut la placa d'honor del Consell d'Europa pel seu foment de l'ideal europeu. Al llarg dels anys, només 72 ciutats a tot el món han rebut aquesta distinció. Santiago de Compostela era fins ara l'única ciutat espanyola guardonada. El Consell d'Europa atorga a Terrassa la placa d'honor en reconeixement a la tasca en favor de la construcció europea i pel foment de l'ideal europeu. El membre de l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa, que ha fet entrega de la distinció, ha destacat la vocació europea que sempre ha demostrat Terrassa i que ja se li ha reconegut en dues ocasions més. Terrassa té un expedient exemplar de col·laboració municipal, com molt bé ha glossat el tinent d'alcalde i és precisament fruit i tributari d'aquesta col·laboració exemplar que avui Terrassa rep la penúltima més alta distinció del Consell d'Europa. La placa d'honor del Consell d'Europa és una distinció que agraïm profundament i que s'assuma, com s'ha dit, a la bandera d'honor i al diploma europeu que l'Ajuntament de Terrassa va rebre els anys 2009 i 2010. Són distincions que ens refermen en una clara i una rotunda vocació europeïsta, expressada a través de la presència i del treball que fa la nostra ciutat a nombroses xarxes europees en molts àmbits. Això ha estat una constant des de fa molts anys i seguirà sent així. L'acte institucional s'ha revestit de tota la solemnitat necessària per rebre el premi, aquest dimarts al vespre al Teatre Principal. Terrassa és l'única ciutat de l'estat espanyol entre els set municipis reconeguts d'un total de 49 estats membres. Al llarg dels anys, només 72 ciutats han rebut aquesta distinció. Santiago de Compostela, l'única ciutat espanyola. I com a demostració de la vocació europea de la ciutat, a l'acte també s'han lliurat 22 beques d'estudi de 700 euros per a estudiants de secundària i 15 de 950 euros per a estudiants de batxillerat. També s'ha atorgat un ajut de 3.000 euros per a un projecte educatiu de l'escola Brassol Moisès i un altre de 1.500 euros per a un projecte de voluntariat de l'Institut Egara. Les nou beques per a pràctiques a l'estranger per a graduats en cicles formatius de grau superior s'han reconvertit aquest any en complements econòmics de beques Erasmus+. Plus. La ciutat complementa amb 300 euros la beca concedida per la Comissió Europea a la Cambra de Comerç de Terrassa de 700 euros per alumne. Les persones seleccionades faran una estada de pràctiques de dos mesos en una empresa a l'estranger. L'acte s'ha acabat amb la interpretació de l'himne d'Europa a càrrec del quartet nocturn de Can i Corda del Conservatori de Música. Després, tots els becats s'han fet la foto de família amb les autoritats a l'escenari del teatre principal. Catalunya necessita reforçar les seves dinàmiques per a mantenir una posició competitiva. Ho ha dit aquest matí el director general d'Indústria de la Generalitat en la sisena jornada de la innovació a Catalunya que es fa al centre Leitat. La innovació com a motor de l'economia ha centrat la sisena jornada de la innovació a Catalunya organitzada pel Leitat, una de les parts més importants del sistema d'innovació català. Una vegada més, el Centre Tecnològic ha actuat com a punt de trobada entre el món industrial i l'administració pública per debatre els reptes futurs de la innovació. L'objectiu de la iniciativa és aprofundir en les experiències d'èxit per augmentar la competitivitat empresarial i el seu impacte econòmic. Ens trobem tots junts aquí per compartir estratègies, per sumar esforços, per establir col·laboracions sòlides realment i que nodreixin aquest motor que és de la competitivitat, que és la peça fonamental per la generació de riquesa econòmica i benestar social de tota la societat. Tenim un teixit industrial i un sistema industrial, tenint en compte també el sistema d'innovació de Catalunya, que és competitiu a data d'avui, però que necessita reforçar les seves dinàmiques per mantenir la posició competitiva i, sens dubte, per poder-la millorar. La innovació és i ha de ser el motor de fons d'un procés de canvi de la nostra economia de creixement en qualitat i competitivitat, de recerca, de nous models d'activitat i de consolidació. I avançar en aquest camí ho hem de fer-ho amb decisió, rigor i ambició. És una de les claus de futur de la ciutat de Terrassa i del país. Els responsables de l'administració han coincidit a destacar que Catalunya és un país industrial format sobretot per petites i mitjanes empreses que han de potenciar les dinàmiques innovadores per assolir les exigències futures del mercat. I us parlem ara d'un acord entre el Col·legi d'Advocats i la Cambra de la Propietat Urbana per reformar els vincles entre les dues històriques entitats i fer més difusió entre els seus membres dels serveis que presta cadascuna. Tant la cambra com el col·legi estan formats per comunitats de propietaris i advocats. La Cambra de la Propietat Urbana i el Col·legi d'Advocats han signat un conveni de col·laboració entre les dues històriques entitats. A més, el president de la Cambra, Miquel Font, ha fet entrega de 12 exemplars de la Guia de les Comunitats de Propietaris de Catalunya, recentment editada pel Consell General de Cambres, el degat del Col·legi Ignasi Puig. En aquests llibres es recullen els darrers canvis normatius que afecten les comunitats de propietaris, arran de les modificacions del llibre llibre cinquè del Codi Civil que es van publicar el passat mes de juliol. No deixa de fer ciutat el fet que dues entitats que treballen cadascú, ho repeteixo, des dels seus àmbits, s'uneixin doncs, en matèries comuns doncs, per donar servei. Com més gran es va fent la societat, cada vegada més es necessita doncs, de, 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 de l'empart jurídic eh, amb tot. Les dues entitats també es comprometen a dissenyar i organitzar sessions informatives per ajudar les comunitats de propietaris en la seva gestió. Així, per exemple, les modificacions serviran per ajudar a cobrar quotes dels veïns morosos o facilitar la pressa de decisions quan no hi ha un acord unànime. També es faran sessions formatives adreçades als advocats sobre la nova normativa que regeix la propietat horitzontal. La infertilitat ha estat abordada en una conferència que s'ha fet a la Universitat Politècnica de Catalunya. La doctora especialista en la matèria, Faida Serrate, ha explicat les causes de la infertilitat i com cal combatre-la. Es tracta d'un trastorn complex perquè de vegades no hi ha una única solució. La infertilitat es pot combatre i existeixen moltes tècniques perquè la dona es pugui quedar embarassada Aquesta ha estat la idea expressada en una conferència a l'AUPC UPC per Zaida Serrate Navas, llicenciada en biologia doctorada en biologia cel·lular i professora de la Universitat Autònoma de Barcelona Els eixos vertebradors de la xerrada han estat a explicar què és la infertilitat La ponent s'ha referit a les seves causes es tracta d'un un trastorn complex perquè no hi ha de vegades una única causa, com ara els problemes hormonals que poden afectar la producció d'espermatozous. Zaida Serrate s'ha referit a l'existència de moltes tècniques per lluitar contra la infertilitat. Uh, avui en dia hi ha moltes tècniques, des d'aspectes, diguem-ne, més de tractaments hormonals, uh, aspectes més quirúrgics, en depèn de, quines, eh, uh, de quins problemes d'úter de, de o temes d'aquest estil, o després hi ha altres tècniques com més dirigides, que pot ser inseminació artificial o fecundació in vitro, o tècniques relacionades en, en, aquests, en aquestes dues últimes. La conferència Desafiant la infertilitat ha estat organitzada per l'Associació Alumni Ciència, Tecnologia i Societat Actes de la Politécnica, la qual ha dissenyat un programa d'activitats que comprèn una lliçó magistral cada mes, impartida per reconeguts especialistes de les arts, de les ciències i de la cultura en general. Es tracta d'un programa que està obert a tothom. L'atleta terrassenc Jaume Leiva va aconseguir una excel·lent segona posició a la prova Beòvia Sant Sebastià que es va disputar diumenge passat. Només va ser superat pel plusmarquista estatal Carles Castillejo. L'objectiu de Leiva passa per seguir preparant la Marató de Sevilla. Canal Terrassa ha parlat amb Leiva del seu present i també del futur. Jaume Leiva torna a estar entre els millors fundistes espanyols. Després de més de dos anys sense competir, l'atleta terrassenc va aconseguir diumenge una excel·lent segona posició a la BOB a Sant Sebastià. Només el plusmarquista nacional de marató, Carles Castillejo, el va superar. El català va recórrer els 20 quilòmetres en una hora, un minut i 12 segons. L'Eiva, que també va fer pràcticament la cursa en solitari, va fer un crono d'una hora, 3 minuts i 32 segons. El canari José Carlos Hernández va completar el podi. L'Eiva, que aquest dimarts alliçonava sobre atletisme als alumnes de primària del Col·legi França, ...valorava amb bona nota aquest primer gran test. Potser no arribava tan entrenat per fer un segon lloc... ...i, i una bona marca d'hora 3... ...amb un circuit molt exigent i la calor que va fer. Són d'aquestes curses que et diuen... ...signes un cinquè lloc i l'hagués signat... ...perquè aquest any ens hem juntat sis doncs, atletes de molt nivell... De... ...faltaven potser un o dos dels millors d'aquí de, de, a nivell estatal... I... ...i era molt difícil poder fer un podi... La Garenga assenyala que va ser valent durant la cursa i que mentalment es va trobar molt fort. La classificació per als Jocs de Riu de Janeiro no és pas una utopia. Per això l'Eiva vol exhibir la seva millor versió a la Marató de Sevilla. Penso seguir treballant més dur encara perquè eh, em crec que tinc el nivell i que puc fer una altra vegada resultats molt importants. Saps que pot passar de, de tot, d'aquí a quatre mesos jo puc millorar molt, ells també, o algú pot caure desgraciadament amb lesions però està clar que he tornat, potser fa 6 mesos ningú comptava amb mi, perquè estava, he estat molt de temps a fora, i ara el nom de Jaume Leiva torna a sortir a, a les primeres pàgines de resultats. La B Òbvia és una autèntica festa per als aficionats del running, tot i que la trista notícia va ser la mort d'un corredor de 31 anys. Leiva anima a provar-ho algun cop a la vida, però amb molt de seny. Cada vegada veiem gent amb objectius més grans sense poder estar preparada. Desgraciadament va passar la mort d'aquest noi de Navarra. Es van donar 300 i pico avisos d'ambulància i més d'11 persones a l'hospital. Això segurament és perquè hi ha gent que no està preparada i se'n va a distàncies que no són les adequades per a aquell moment. La propera cita del Terrassenc serà la cursa de 10 km de la mitja marató de Tarragona a finals de novembre. La I la línia vermella. I ara us parlem d'en Vol, valuosa victòria de l'envol Terrassa Molins de Rei per seguir líder de la competició. L'equip agarenc no va fer un bon partit en una pista sempre incòmoda, però la seva major regularitat en el tram final eh, li va donar el triomf. El Terrassa segueix invicta i encapçala en solitari la classificació. L'envol Terrassa continua invicta i dissabte va encadenar la sisena victòria consecutiva. Sense fer un bon partit, el conjunt que dirigeix Jordi Valdivia es va imposar a la sempre difícil pista del Molins de Rei per 21 a 24. Els agarencs van anar a remolc durant els primers minuts, ja que no es van saber adaptar bé al ritme baix de partit que imposava el seu rival. Al minut 10, els locals guanyaven per 6 a 2, però un temps mort demanat pel tècnic terrassenc va capgirar la situació. El Terrassa va saber ajustar millor la seva defensa i va augmentar el seu percentatge en el tir, arribant-se al descans amb empat a 10. A la represa, els de Valdivia continuaven sense trobar-se còmodes a la pista davant un Molins que seguia portant el ritme del partit. Tot i així, els del Baix Llobregat no ho van saber aprofitar per eixamplar les diferències i els agarencs van arribar al tram final amb opcions de victòria. Un parcial final 2 a 3 va sentenciar. Tot i el triomf, el tècnic de l'envolta Terrassa no estava content amb el joc del seu equip. Han fallado muchas cosas que tengo que solventarlas, pero que la verdad que no ha sido mi equipo, no sé por qué, el motivo. Hoy era un día de esos que no salen las cosas más o menos como uno piensa. No hemos estado realmente en el partido, hemos estado defensivamente hemos estado fuera del partido y eso es lo que nos ha hecho llegar hasta el final tan igualado. A lo mejor no somos merecedores de la victoria hoy. Eh? L'Envol Terrassa segueix encapçalant en solitari la classificació a la primera catalana amb un total de 12 punts. Diumenge, els agarencs tenen un autèntic examen en les seves aspiracions d'ascens. Reben a Can Jufresa el segon classificat, el Sant Quirze B. Jornada negativa per als equips agarencs de bàsquet de la Copa Catalunya i de la primera catalana, tant en categoria masculina com en femenina. El balanç és d'una victòria i quatre derrotes. L'únic triomf el va aconseguir la joventut esportiva Terrassa, que va guanyar a domicili el eh, ben criada de Banyoles pel resultat de 65 a 68 a la pròrroga. Partit amb alternatives en el marcador i amb alts i baixos per al conjunt de Jordi Justribó, Després d'un primer quart de poc encerta en atac, la Jet va fer un bon segon quart i el descans va marxar amb 5 punts d'avantatge, 23 a 28. Un nefast tercer període de les agarenques va posar el partit coll amunt, però en els últims 10 minuts la reacció terrassenca va ser total. Parcial de 0 a 14 i triple in extremis de la nord-americana Laura Johnson per forçar la pròrroga. En el temps afegit, la Jet va ser superior i es va emportar al triomf. Les de Justribor són cinquenes a la classificació. Parlem ara de tira marc. Eh, us parlem en concret de tres podis agarencs a la primera jornada de la Lliga Espanyola de sala d'aquesta disciplina esportiva. El club arquers Terrassa va aconseguir posar tres arquers en les primeres posicions. Sergi Cebrián, Sara Arenas i Francesc González van aconseguir el podi. El pavelló de Can Jufresa va acollir durant el passat cap de setmana la primera jornada de la Lliga Espanyola de Sala de Tiramarc, que també era la segona de la competició catalana. El club d'arquest Terrassa, organitzadors del campionat, va aconseguir tres podis. En modalitat d'arc nu, la garenc Sergi Febrian va finalitzar en tercera posició amb un total de 277 punts, a només dos del líder, Juan Pedro Serrano, del Despí. També cal destacar l'actuació d'un altre dels arquers locals, Jordi Martínez, que va sumar un total de 261 punts i va finalitzar en setena posició. En categoria femenina d'aquesta mateixa modalitat, la també terrasenca Marina Corbella va sumar 195 punts i va finalitzar en setè lloc. Si sí, va entrar en podi, en categoria cadet, Sara Arenas, que va acabar segona amb 114 punts. El tercer podi per la delegació garenca va ser per a Francesc González en art compost, en la categoria de veterans. L'arquer va ser segon en totalitzar 548 punts, tres menys que el guanyador Jordi Madí del Sant Celoni. Rafael Sales, amb 439 punts, va acabar setè. Finalment, cal destacar el brillant debut d'Albert Ortega en Arc Olímpic. La Grenc, després d'una gran regularitat, va finalitzar en vuitè lloc amb 508 punts. En categoria novell d'aquesta mateixa disciplina, Fran Núñez i Natàlia Belquina van empatar a 488 punts a la cinquena i sisena posició respectivament. El club natació Terrassa està acollint per segon any consecutiu una prova del circuit de bronze de la Federació Catalana de Pàdel. La competició, que va arrencar eh, concretament a dilluns, s'allarga fins al proper diumenge. En total hi participen un total de 200 jugadors. L'apartat masculí reuneix 72 parelles, que es distribueixen en tres categories, mentre que l'apartat femení aplega 27 en dues categories. El dissabte 14 de novembre es disputaran els compromisos de quarts de final pel matí, i les semifinals a la tarda. Les finals tindran lloc el diumenge dia 15 al matí. Doncs bé, amb aquestes imatges de pàdel, el Club Natació Terrassa tanquem aquí l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Recordin, poden seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i també per internet, a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda de dimecres. A reveure.